en mis ambiciones es pronunciar un discurso en otro idioma, pero me temo que todavía no estoy listo. So in English, I am a well speaker. Bé, doncs avui parlaré de la recerca i la teoria pel que fa al desistiment del crim, però també les implicacions d'aquesta recerca i la teoria per la manera en què pensem i practiquem la justícia criminal, ja siguin les presons, ja siguin la sentència de delinqüents o en les sentències. I el que he de dir avui es basa en un projecte que jo vaig liderar treballant amb el professor, amb un professor a la Universitat de Belfast i el professor Stephen Farrell de la Universitat de Sheffield. Vam treballar primer per fer un documental sobre el desistiment del crim que s'anomena The Road from Crime i afortunadament està subtitulat en castellà. Es pot descarregar gratuïtament a internet i es pot veure, i això intenta comunicar d'una manera molt clara i humana el procés per a deixar el crim enrere o el delicte enrere i per parlar de les perspectives de desenvolupar un sistema de justícia criminal que estigui més preparat per ajudar la gent a fer aquest camí allunyant-se del delicte. Bé, doncs per què importa la recerca sobre desistiment? En primer lloc, per a mi hi ha una qüestió de principi, una dimensió normativa que està a sota del meu interès en la recerca en desistiment. Això ens porta lluny d'un model estàtic o fixat d'una persona com a delinqüent o criminal o presoner o una persona que està en llibertat provisional, i això requereix que comprenguem que les conductes de les persones i les seves identitats no són fixes, que poden canviar. Sí, un dels objectius del sistema de justícia criminal és reduir la reincidència i un altre és promoure una integració social amb èxit, llavors la teoria de desistiment i la recerca també han de portar dades a la manera en què dissenyem els nostres sistemes i pràctiques. Si aquest és el seu propòsit, aquesta recerca serà rellevant perquè té a veure amb aquest procés, el procés de deixar la delinqüència i aconseguir la integració. Però, i això és un tema molt ampli, la recerca en desistiment no proporciona un únic programa o producte o solució, i jo no tinc res a vendre aquí excepte un conjunt de coneixements amb els quals els encarregats de fer polítiques, els professionals, els antics o els exdelinqüents, doncs s'han de comprometre reflectivament per tal de pensar en com portar a terme la justícia d'una manera diferent. Per tant, no hi ha una sola teoria de desistiment, hi ha debats i després se'n parlarà, hi ha molts debats i moltes controvèrsies sobre la recerca en desistiment, i fins i tot si tinguéssim una teoria unificada que tots acordéssim, doncs no hi hauria una sola prescripció per a la justícia criminal. I tots nosaltres hem de formar part d'una conversa sobre com utilitzar aquest conjunt d'evidències. Així que primer, per intentar definir el desistiment, i bé, jo podria passar moltes ponències parlant de les dificultats de la definició, però veig el desistiment com un procés i no un esdeveniment, és un procés de desenvolupament curatiu, és un procés d'aprenentatge que fa que la gent passi d'una sèrie de conductes, d'un estil de vida, una sèrie d'identitats i creences envers a una altra. I per aquells de nosaltres que no ens hem implicat massa en les conductes delictives, algunes de les analogies o processos similars amb què podríem estar relacionats podria ser fer més exercici de forma habitual, o fer dieta, o deixar de fumar, o deixar de moderar, o moderar, com bevem. Jo donaré un exemple. Quan tenia 39 anys, poc abans d'un gran compleany,
jo tenia sobrepès i no volia arribar a una mitjana edat amb mal estat de salut. Vaig començar a fer dieta i exercici i, per la meva sorpresa, vaig descobrir que m'agradava córrer. Per tant, vaig córrer i vaig córrer i vaig córrer i vaig fer dieta i més dieta i vaig perdre doncs molt pes i vaig córrer una marató abans del meu 40 aniversari. Així que la meva edat, als 40 anys, era la identitat d'un corredor. Jo m'he convertit no només en algú que està en bona forma, sinó en un corredor. Això era important per qui era, però llavors he recaigut, però bé. Llavors sí que era un corredor, em comportava com un corredor, anava amb corredors, llegia revistes i llibres sobre córrer, i córrer era part de la meva identitat, del meu estil de vida. Però ara, tornant al desistiment, la majoria de criminòlegs han estudiat el desistiment com un procés natural. Per tant, com a criminòlegs ens ha interessat les relacions entre l'edat i el delicte. Hem estudiat el que anomenem la curva edat-delicte per a delinqüents persistents. Tenim un inici que es dona entre les edats del 8 i el 12, llavors hi ha un increment molt clar en el nivell de crims a l'adolescència, llavors tenim una meseta, un nivell estabilitzat de crim al període adult precoç, i després als 20 anys, més o menys, i als 30, hi ha una reducció molt important en els delictes. I els criminòlegs s'han preguntat per què té aquesta forma la corba que explica la relació entre l'edat i el comportament criminal. Per tant, les teories que es van desenvolupar a la primera ona de recerca sobre el desistiment era doncs, deixar de cometre delictes de forma natural per edat. Però per als polítics i els professionals la gran pregunta és si podem canviar la forma de la corba, si podem reduir el volum de delictes i si podem escurçar la duració de la carrera criminal. Perquè si podem fer-ho, llavors el volum total del crim o del delicte per al qual és responsable una persona es reduirà i podria reduir-se de forma molt significativa si podem fer que un criminal persistent pari o deixi de fer-ho 2 o 3 anys abans o fins i tot d'accelerar la quantitat de crims o delictes i la freqüència, i això pot tenir un gran efecte sobre el delicte i el patiment que produeix. Així que la segona sèrie de qüestions tenen a veure amb un desistiment assistit. Com ajudem a les persones a que deixin de fer-ho abans del que ho fan? I, a més, hi ha una distinció a la literatura entre el desistiment primari i secundari. Si hem estudiat la sociologia de les desviacions, coneixerem la distinció entre desviació primària i secundària. Per tant, la primària és l'acte de desviació, per exemple, prendre drogues. La secundària és quan jo internalitzo l'etiqueta de que sóc un drogadicte. No és només una conducta, és part de qui sóc, part de com penso en mi, part de la meva narrativa, la meva història. I aquesta acceptació d'una identitat pot ser una conseqüència de l'etiquetatge per les persones que tinc entorn a mi. En el cas de drogues em poden descriure altres a Glasgow com un yonqui o un addicte, i jo ho crec, i és en qui em converteixo. Per tant, hi ha un vincle entre el comportament i l'identitat, però són dues coses diferents. Però amb el desistiment, el primari es refereix a no cometre delictes, és l'absència d'una conducta. La secundària, el desistiment secundari, té a veure amb un canvi d'identitat, amb no veure's ja a un mateix o comprendre's a un mateix o etiquetar-se a un mateix com un delinqüent. Per tant, té a veure més amb la identitat. I crec que hi ha un tercer aspecte. Potser un dia escriure un article i ho anomenaré desistiment terciari, una tercera capa que té a veure amb el desenvolupament humà i la integració social. Per tant, té a veure amb canviar la meva conducta, canviar la meva identitat i alterar la meva sensació de pertànyer a una comunitat i les meves relacions amb les persones i la comunitat, i després en parlaré més. Per tant, per resumir breument algunes teories sobre el desistiment i com s'interrelacionen, aquest triangle que he utilitzat moltes vegades en els darrers 10 anys,
És una manera molt bona de provar de resumir alguns dels aspectes principals. Primer, hem observat una relació entre edat i delinqüència. Per tant, la primera sèrie de teories ens diu que el desistiment potser té a veure amb la maduració fisiològica o psicològica. Veiem que els adults són més capaços de controlar els seus impulsos, de raonar sobre les seves eleccions, també de calcular les conseqüències de les accions i, de vegades, de deixar de fer accions que poden ser atractives a curt termini però que poden tenir conseqüències adverses. Els sociòlegs ho anomenen gratificació diferida. Com a adults aprenem, per exemple, a estudiar molt durant molts anys abans de finalment obtenir un títol que és el passaport a una millor feina i potser una millor vida. Així que deferim la gratificació. Estudiem com patim el dolor i el treball de l'esforç perquè calculem les recompenses a llarg termini. Però moltes persones que són criminals reincidents es descriuen amb freqüència com a ser més impulsius, tenen menys en compte les conseqüències en el seu renomen i no endarrereixen la gratificació. Així que l'edat ajuda amb aquest problema. I ajuda que siguem més calculadors, pensem més en les conseqüències dels nostres actes, però també hi ha persones que diuen que la maduració pot ser una part del procés de desistiment, però no explica tota la història, perquè l'edat no té només a veure canvis amb la manera en què pensem o la manera que veiem les opcions davant de nosaltres, també té a veure amb la nostra relació amb institucions socials claus, els vincles socials. Amb l'edat, amb freqüència, ve la feina, les relacions íntimes i la família. I hi ha una relació entre aquests vincles socials i que es desenvolupen i la qüestió de com calculem i pensem també té a veure amb aquestes transaccions que l'edat indexa, però també hi ha altres estudiosos que van dir bé, no tothom que té feina o que té parella, una parella íntima o fins i tot un fill deixa de delinquir. Per tant, hi ha d'haver alguna explicació per a per què només alguns que desenvolupen aquests vincles de tipus socials deixen de delinquir. I la tercera teoria no se centra en els vincles socials en si mateixos, però què vol dir això per la persona? Per tant, això potser sigui més fàcil d'explicar. Això és un exemple molt familiar per a molts professionals. Imaginar un jove que ha fet que ha delinquit molt amb altres joves també i pot tenir un problema associat a toxicomania o l'alcohol, en Escòcia, per exemple. Coneix una dona jove, se sent molt atret, comencen a sortir, i aquesta relació serà una cosa que porti un canvi en el seu comportament, el desistiment? Bé, ho podria ser, però depèn de què vol dir la relació per a aquesta persona, si l'atracció és simplement superficial, sexual, si és una qüestió d'entretenir-se. Llavors, potser, quan hi hagi una tensió entre què vol que faci ella i què vol que faci el grup amb què va, doncs anirà amb el grup. Hi ha, com diem en anglès, hi ha molts altres peixos al mar i moltes relacions, però si està enamorat realment, si la relació vol dir alguna cosa per a ell, estarà més preparat a sacrificar-se o moderar la naturalesa de les seves activitats amb els seus amics. Així que el significat del nou vincle social té una diferència pel que fa a si hi haurà desistiment o no. Aquí tenim un model del procés de desistiment. Probablement és difícil de veure perquè el text és molt petit, però això és per donar una perspectiva de les complexitats del procés de desistiment. Parlaré de cada una de les fases. En el diagrama passem d'esquerra a la dreta, allunyant-nos del comportament delinqüent, però també és com un cicle, o és un cercle. Així que comencem per la part superior esquerra,
No sé si tenim un làser. Bé, a la part superior esquerra tenim la delinqüència actual. La persona es delinqueix i en aquesta fase hi ha un factor desencadenant, algun canvi en les circumstàncies o els esdeveniments que provoca els primers passos. I després aquí tenim el desig d'intentar canviar. Aquest desencadenant del canvi podria ser la nòvia de què parlava, o podria ser una oportunitat laboral, una sentència per anar a la presó, una lesió, una malaltia, podria ser sentir pena. Bé, hi ha moltes coses possibles, però aquest factor desencadenant fa que es vulgui intentar canviar. I el desig d'intentar canviar es desenvolupa envers el pas 3, que és començar a pensar en un mateix i l'entorn de forma diferent. Per tant, el canvi en circumstàncies provoca un procés de reflexió, de deliberació i reexamen de la situació pròpia i de la mateixa persona, i això provoca motivació per intentar el canvi. Per tant, estem aquí a la part inferior, el pas 4, que està darrere meu, que és fer accions per al desistiment. L'important aquí és que els passos 1, 2 i 3 no impliquen un canvi de conducta. Per tant, hi ha un procés cognitiu aquí en curs, un procés de reflexió, però no necessàriament un canvi en conducta. En el pas 4 sí que hi ha un canvi conductual, però quan la persona intenta el canvi, troba obstacles, i això es representa aquí amb la X al diagrama, i aquí ens diu que la persona troba dificultats, obstacles per canviar, temptacions, per tornar a patrons familiars de conducta i provocacions. Així, per tornar al meu exemple de dieta o córrer, el factor desencadenant era que jo vaig veure que estava a punt de tenir 40 anys, volia canviar, no m'agradava la forma física que tenia, vaig començar a pensar que potser volia ser diferent, no volia arribar als 40 així, així que vaig començar a fer dieta, a córrer, i em vaig pesar després de dues setmanes de fer dieta i córrer, i va ser una mica depriment. Només havia perdut dues lliures de pes, que en quilos són... No 100 quilos, 100 grams. No, 100 quilos estaria mort. 100 grams. Així que estava deprimit. Havia fet molt esforç i no havia avançat massa. Així que hi ha dues coses que poden passar. Potser en aquest dia en què estic deprimit i no he tingut èxit, algú em fa un menjar molt greix, molt bo, fa molt bona olor, i em vull consolar per la meva falta d'avanços, així que menjo i bec i fracasso. Així que realment torno a entrar en el cercle, és una recaiguda perquè no he pogut superar l'obstacle i torno a la casella de sortida, i això és el que va ocórrer realment, em penso, bé, ho tornaré a provar una vegada més, treballaré dur dues setmanes més, i si veig que avanço, doncs continuaré fent-ho, i si no, ho deixaré. Així que va ser un tracte amb mi mateix per seguir provant-ho, i la segona vegada que em vaig passar, doncs havia perdut més, havia perdut força pes i em vaig sentir millor, i vaig pensar, bé, val la pena continuar amb això, i això vol dir que vaig trobar un reforç, vaig intentar mantenir el canvi, que és el pas 6, i el reforç va ser la manera en què em vaig animar a mi mateix, la manera en què m'anima la meva dona, els altres corredors, i el mateix amb el delicte. Si hi ha gent entorn a mi, el meu oficial de la condicional, el treballador social, que reconeixen que intento superar l'obstacle, que celebren el meu èxit, que reforcen el canvi en mi, doncs, si treballo dur,
al final podria operar doncs, amb una identitat lliure de delicte. Això és el desistiment secundari. Aquest model ve de la Universitat de Sheffield, d'Anglaterra, de Bottoms i Shapland. Sheffield és una ciutat industrial que té molts problemes, amb la feina. És bastant similar a Glasgow, no sé si és molt similar a Barcelona, però no es necessita l'estudi de Sheffield perquè en tenim un de desistiment a Barcelona, en què es pot comprendre quin aspecte té aquest procés a Barcelona. Així que és, encara és millor. A l'estudi de Barcelona, després en parlarà el Pepe, i esmenta quatre controvèrsies i pensava que seria interessant veure-les. Primer, al principi, el que és més important és si és un desencadenant extern, el que alguns anomenen desistiment per defecte, una cosa que et porta a canviar, o el reconeixement cognitiu del canvi, que és més important, el Pepe en parlarà. Segon, mantenir el desistiment, que és realment important per a sostenir el canvi, és el control social, per a aquells entorn a nosaltres, que ens observen, que ens monitoritzen, és el suport social, o bé és el canvi d'identitat que he comentat. I en el procés hem de veure quin és el paper de l'individu, si és la gent l'autor del canvi o si només és el beneficiari dels esdeveniments que van bé per a ells i que els ajuden a avançar. I finalment, fins i tot quan una persona intenta desistir, si no aconsegueixen un estat adult de pel que fa a tenir una feina, participació en el mercat laboral o relacions apropiades per la seva edat, llavors hem de veure si es pot aconseguir el desistiment, i aquí hi ha dades també força importants que podem comentar. Jo volia comentar una altra font teòrica important, encara que això és un doctorat de Glasgow basat en 6 històries. Beth Weaver, que és una col·lega meva, doncs va estudiar en el seu treball de doctorat les vides de 6 homes que eren una banda adolescent, que delinquien junts com adolescents, i quan eren joves els va entrevistar 20 anys després, quan tenien uns 40 anys, i va reconstruir les seves trajectòries vitals per tal de comprendre com es podien explicar els resultats o el que havien aconseguit els membres del grup. I això és un resum de les conclusions. Per a ella, el principal aspecte en el desistiment del delicte són les relacions socials, que inclouen relacions íntimes, família, grups, per alguns, no per a tots. Aquestes relacions socials, que sobretot eren influents en el procés de desistiment, es caracteritzaven per solidaritat i subsidiarietat. I, en altres paraules, un sentit de consciència, la prop que estan les connexions socials, etc. Per tant, la solidaritat és una manera de donar suport i ajudar una altra persona sense fer que sigui dependent o passiva, i això ho provem de practicar en les nostres relacions familiars. Intentem equipar també els nostres fills, ajudar-los, i no volem fer coses per ells, sinó que els volem animar que facin les coses per si mateixos. Així que la subsidiarietat permet que els altres avaluïn què han de fer per si mateixos, per veure quines són les coses que realment els importen, les coses que tenen significat per a ells, els seus objectius i aspiracions. La subsidiarietat no pot funcionar sense solidaritat. La solidaritat té a veure amb compartir una responsabilitat a través de vincles recíprocs que impliquen i representen interdependència. Per tant, aquests principis confereixen responsabilitats mutuals per a cada persona en una relació social, per donar suport al canvi i per adoptar responsabilitat pel canvi. Bé, no parlaré més de l'estudi de la Beth. Ella té diversos articles que crec que són molt valuosos per elaborar aquestes idees, i un d'ells apareix en aquesta revista. Les implicacions de la recerca de desistiment cada vegada s'estan debatent més sobre com pensem en la pràctica de justícia criminal, i això és una revista
per al sistema de justícia criminal escocès, per a professionals, està disponible en línia, i aquest és un número especial sobre desistiment que jo he editat. Té algunes contribucions acadèmiques, però també té respostes del responsable de Servei de Presons d'Escòcia, que parla del seu intent de redissenyar la filosofia de funcionament de les presons escoceses en línia amb el desistiment. També els treballadors de Condicional a Anglaterra. Hi ha un article sobre el juge d'aplicació de pen francès i el seu ús d'idees de desistiment. I també un article sobre justícia per a joves, molts articles diferents, són breus, i crec que són molt pràctics i útils. I les altres dues fonts aquí són articles que he escrit amb l'equip implicat en Making the Road from Crime, intentant elaborar algunes de les aplicacions pràctiques de l'evidència, i això és el que comentaré en la part restant de la ponència. Per tant, en parlar d'aquestes implicacions, una cosa molt important és que el desistiment no és difícil o complicat per a tots. Per a alguns que tenen una implicació breu amb el crim, el desistiment pot ser molt fàcil. I per a molts de nosaltres, doncs, és possible que hàgim entrat i sortit en certa mesura de delinqüència. La vida adolescent és molt normal fer-ho, però la població de què parlem aquí i la població que té més a veure amb els professionals del sistema de justícia són persones que han fet delictes persistents. Per a aquestes persones el desistiment és probable que sigui un procés complex i difícil, perquè tenen conductes arraigades i també estils de vida i identitats que s'han de resoldre. La supervisió de la justícia criminal ha de ser realista sobre aquestes complexitats. Hi haurà dificultats, hi haurà problemes, caigudes i recaigudes, i hem de tenir maneres de tractar-ho sense suposar que totes les dificultats o inconvenients representen un incompliment fatal amb els tribunals o el sistema. Hem de ser més sensibles en el tractament d'aquests temes. En segon lloc, donat que el desistiment té aquest element subjectiu important, hem d'individualitzar la manera en què treballem amb la gent, si en part té a veure amb significats, el significat de les seves relacions socials, de les oportunitats per a ells. Llavors hem d'intentar comprendre aquests significats, el que vol dir intervenir a nivell individual i no tenir estratègies individuals, tractar tothom igual i pensar o assumir la mateixa orientació subjectiva cap a, o envers la feina, el treball o la família o programes de rehabilitació. Hem de pensar atentament en la dimensió subjectiva i els temes d'identitat i diversitat, i les diferències ètniques també, les de gènere, poden entrar en joc aquí. Hi ha cada cop més indicis que les dones pensen diferent del desistiment i que hi ha alguns aspectes diferents en quant al desistiment de la delinqüència per a les dones, i també hi ha grups ètnics amb diferents recursos ètnics i socials o culturals, amb relacions diferents que signifiquen coses diferents. Hi ha diferències significatives en el procés. Per tant, hem de treballar en la diversitat pel que fa a donar suport al desistiment. Sabem que l'esperança i la motivació són crítics per a la desistència. Sense la creència de que el canvi és possible, doncs és impossible. Així que crear motivació i esperança és una tasca important per a treballadors i supervisors, i jo diria especialment sobre la base de la recerca de la BEDS, però també molts altres estudis, que la desistència només es pot comprendre en el context de les relacions humanes, relacions socials. Les relacions entre els professionals de justícia criminal i el client són molt importants, però les relacions personals potser importin encara més. Per tant, la gent que importen més als delinqüents són les que més importen també el procés de desistiment, per posar-ho d'una manera simple. En justícia criminal és fàcil centrar-se en el risc que representa la gent o les necessitats que tenen, però el desistiment també té a veure amb identificar virtuts i recursos tant a nivell individual com social. El que em recorda que hi ha un diagrama, una part crítica del diagrama que no he esmentat. Les dues parts centrals són molt importants aquí.
la roda superior posa potencial preprogramat en transcendents personals, socials i criminals. Això és molt important. Això és la suma total de recursos humans de la persona. El capital humà, que en el cas de les persones implicades en aquest crim persistent pot estar bastant danyat per les experiències que han tingut i també els càstigs. Així que potser no tinguin molts recursos, almenys al principi del procés, però hi haurà algunes virtuts i algunes capacitats que s'han d'identificar. Però el segon cercle, aquí, és el capital social. I aquí tenim les referències a vincles socials de dues classes. El capital social de relacions, que són relacions estretes amb la família i els amics més immediats, la gent a qui acudeixes en una crisi, la gent que més t'estimes, i el capital social de relacions és la xarxa social més àmplia. Per exemple, un esdeveniment que té a veure amb el capital social, coneixes a molts de la feina, molts amics, coneguts, però pots utilitzar altres persones a la feina. Després de la presentació, si després de la presentació del PP decidiu que heu de canviar en la manera en què feu programes de rehabilitació a la presó, doncs heu establert una connexió avui, podeu utilitzar el telèfon o enviar un correu electrònic al PP. Això són els capitals relacionals i això és molt important en el procés de desistiment perquè connecta les persones a una oportunitat, per exemple, oportunitat laboral, però no només això. Així que aquests dos cercles en la part central són les rodes que fan girar el procés. La sexta implicació important és que el desistiment, i penso que el Pepe després en pot parlar, en part té a veure amb descobrir l'autoeficàcia i l'agència. Sabem de diversos estudis que els delinqüents persistents, els que encara delinqueixen molt, són bastant fatalistes i els professionals ho reconeixen quan la gent parla de les seves vides i els seus delictes, sembla que tot els hi passi a ells en lloc de fer les coses ells. Tenen el que els psicòlegs anomenen una baixa autoeficàcia i un lloc de control extern, doncs els arrossega la vida. No controlen els seus destins o la seva direcció. Però, en alguns estudis de desistiment importants, la gent amb aquests antecedents que deixen de delinquir o han deixat de delinquir, sembla que han adquirit una manera de pensar diferent. Creuen en la seva pròpia capacitat d'influir en la seva vida, adquireixen un sentit d'agència o control, i si això és cert, llavors el treball amb la gent amb el procés de desistiment té a veure amb permetre l'autoeficàcia i també que respectin la seva autodeterminació. I això en justícia criminal és crític, perquè aquí fem coses amb les persones en nom del tribunal i de la comunitat. Per tant, obrir l'espai per a l'autodeterminació en una intervenció de justícia criminal és una cosa delicada i complicada, però és important fer-ho. I pel que fa a les implicacions, les intervencions han de desenvolupar les capacitats de les persones i els seus recursos, però també han de treballar en les xarxes socials i el capital social de la persona. Per tant, per simplificar-ho, s'ha de deixar la família fora de la intervenció. Crec que deixar la família fora de la intervenció doncs és desaprofitar una part important de la intervenció, perquè formen part del problema, ho hem de jutjar per casos individuals, però sigui quin sigui el sistema de suport social per a l'individu, hem d'implicar-los i mobilitzar-los, i si no hi ha un sistema de suport social, l'hem de crear. Finalment, el llenguatge de la pràctica també és important. L'idioma que ha de reconèixer el desenvolupament i potencial positiu de forma més clara. Això és un gran problema en la jurisdicció britànica. Parlem de la gent com a criminals, com a perillosos, com a un risc, com a persistents, com a problemàtics, com a una necessitat. I totes aquestes paraules, adjectius, descriuen la identitat que volem que deixin enrere
però és el llenguatge que utilitzem per parlar amb ells a la pràctica, amb massa freqüència. Per tant, hem de pensar en desenvolupar un llenguatge que reconegui el potencial de les persones i els animi a veure's de forma diferent, i hem de reconèixer els avanços quan els veiem. Per tant, en el canvi de paradigma, en l'article del paradigma de desistiment que s'ha esmentat abans, jo provava d'argumentar que hem de resituar el nostre pensament sobre la rehabilitació a la llum d'aquesta base de desistiment. Això no té a veure amb el que funciona o una pràctica efectiva, sinó que és un argument contra la manera en què s'han utilitzat o malament i manipulat aquestes dades en el Regne Unit. No argumento sobre aquesta recerca, sinó sobre la gestionalització de com s'ha implementat el coneixement. El que ha passat en el Regne Unit és que els professionals havien d'utilitzar d'una manera molt regularitzada i escrita instruments estandarditzats per aplicar-los d'una manera rutinària a grans poblacions de persones que es processaven a través d'intervencions dissenyades per al grup, per a tot el conjunt. I només s'havien de portar a terme determinades intervencions i de certes maneres prescrites, intervencions manualitzades. I el meu argument és que aquest model, doncs, era insensible a les realitats del procés de desistiment i realment no tenia massa a veure amb la recerca. Així que l'orientació d'aquest model, el paradigma antic, era que el propòsit de la intervenció era reduir la reincidència i protegir el públic. I no és una descripció adequada del propòsit de la justícia criminal. Per mi, en termes de desistiment, vaig suggerir que orientem la pràctica a proporcionar ajut a les persones per anar cap envers el desistiment, per reduir els danys per al públic i per reparar les relacions socials. Pel que fa al procés d'avaluació, en lloc de tenir una avaluació professionalitzada del risc i les necessitats governada per instruments, es necessita un diàleg i una negociació explícits entre el professional i el delinqüent que avaluen les necessitats i les virtuts i també oportunitats per a millorar i els obstacles a millorar. Per al que fa a la intervenció, en lloc de tenir un compromís obligatori en programes i processos que han estat imposats independentment del consentiment de les persones, segons el sistema legal britànic, en lloc d'això hauríem de tenir tasques definides col·laborativament que s'enfrontin els riscos, les necessitats i obstacles a la desistiment, utilitzant i desenvolupant capital humà i capital social. I els objectius, finalment, no només són reduir la reincidència i la protecció del públic, sinó permetre el desistiment i la integració social. En el projecte que he desenvolupat amb el Chad i l'Steve, vam treballar amb encarregats de fer polítiques professionals, exdelinqüents i les seves famílies. I ens van donar suport en diversos tallers en el Regne Unit, a Liverpool, Belfast, Glasgow, Sheffield i Londres, i durant dos dies de tallers deliberatius vam produir propostes per a la reforma del sistema criminal de justícia criminal al Regne Unit que pensàvem que permetrien que el sistema donés més suport a la desistència. I aquestes són les principals propostes produïdes pels tallers. No són idees meves, ni del Chad, ni de l'Steve, sinó que són les idees de les persones que han contribuït al taller, negociades i debatudes, que són fer més ús de les persones que s'han reformat com a orientadors, etc., reduir el fet que ens basem més en l'empresonament, reorientar la filosofia de la llibertat condicional, tornar a connectar la llibertat condicional amb les comunitats locals, mobilitzar xarxes de suport més àmplies, centrar-nos en el positiu, no només el negatiu o els riscos, posar en entredit les inigualtats, promoure la igualtat, tornar a redactar la llei de rehabilitació de delinqüents. El Regne Unit és més complicat
no tant com a Espanya, perquè allà es fan públics l'historial delictiu de les persones i és més difícil trobar feina, educar també el públic general sobre els processos de desistiment, crear un suport comunitari per al canvi, donar esperança a les persones, mostrar que tenen futur. I gairebé acabat, així que breument, en les meves publicacions més recents he intentat pensar sobre l'objectiu final més enllà del desistiment. Si el desistiment és un procés, llavors la pregunta és quin és el seu resultat final? Quina és la destinació? Si el desistiment és un viatge, quina és la destinació? I això m'ha portat a pensar molt més atentament en la naturalesa de la rehabilitació i la reintegració com a processos socials. I aquest model aquí té quatre idees, quatre formes de rehabilitació i reintegració que crec que hem de diferenciar i pensar atentament en com dissenyem les pràctiques. En el Regne Unit i el món anglosaxó gairebé sempre ens hem centrat en la part superior esquerra, rehabilitació personal, com canviem a la persona, com creem les capacitats de la persona per crear, per pensar diferentment, per actuar de forma diferent i tenir altres actituds. Té tot a veure amb la persona i la seva rehabilitació, la seva rehabilitació personal individualitzada, i crec que això és vàlid i rellevant. La gent té problemes que hem de resoldre i capacitats que hem de desenvolupar, però almenys hi ha altres tres aspectes de la rehabilitació en què hem de ser més clars per donar suport. En primer lloc, a la part superior dreta, reintegració social. Si jo desenvolupo les meves capacitats i habilitats i la meva actitud canvia, però jo vaig a la comunitat, a la societat, i em trobo un mur de resistència a la meva participació en el món social, llavors el fet que tingui capacitats i motivació no vol dir res, excepte frustració i ira. Per tant, s'ha de reconèixer la importància del desenvolupament de la identitat social, processos de desetiquetatge que permeten que la gent es torni a integrar a la comunitat com a ciutadans i permetin enfrontar-se a les barreres, al desistiment i a la integració que hi ha a les comunitats. Un dels obstacles podria estar relacionat amb la rehabilitació moral que està a la part inferior dreta, i això té a veure amb el fet que el delicte viola la reciprocitat de les comunitats, danya la solidaritat. Per tant, el càstig oficial per part del sistema de justícia pot o potser no resolgui el sentit de dol de la comunitat contra la persona o de l'animadversió de la comunitat contra la persona. I en molts casos el sistema de justícia no és massa eficaç en proporcionar una reparació per a les víctimes, les comunitats i els delinqüents, tots junts. L'exemple és l'Irlanda del Nord, per a mi, en què la situació política i els problemes amb els nacionalistes irlandesos van crear dificultats per al sistema de justícia, i és que tota una comunitat no utilitzava el sistema de justícia per resoldre conflictes, utilitzaven organitzacions paramilitars. I va ser una forma de justícia comunitària força brutal, que infligia danys físics a les persones que portaven a terme diversos tipus de delictes, robant cotxes d'altres persones que provocaven lesions o morts, o que estaven traficant amb drogues, i aquesta gent la pagaven o fins i tot li disparaven o les mataven les organitzacions paramilitars. I en el procés de pau, molta de la gent implicada en les organitzacions paramilitars va canviar la seva estratègia i van fer carrera en la justícia restaurativa. La comunitat encara acudia a ells, però utilitzaven tècniques de mediació per reunir a les víctimes i els delinqüents per resoldre els problemes i acordar formes constructives de reparació. I això, en alguns sentits, és més eficaç per arreglar els problemes i permetir que la gent entri a la comunitat moral que el càstig formal en el sistema de justícia. Per tant, hi ha alguns aspectes complicats en la rehabilitació moral que hem de tenir en compte. I finalment, hem de pensar en la rehabilitació judicial o legal i el desetiquetatge formal i la requalificació del subjecte jurídic, el ciutadà. Penso que Catalunya ho fan millor, perquè aquí hi ha més respecte per la privacitat, es limita l'accés
els historials criminals és una cosa bona, no s'hauria de canviar. Una cosa recent per a mi és pensar i escriure en el paral·lel entre la reintegració per a antics presoners i immigrants, gent que va a un altre país. I aquest model d'integració dels immigrants en comunitats d'acollida crec que és interessant. Per tant, els fonaments tenen a veure amb l'establiment de drets i ciutadania. I a segon nivell tenim el coneixement cultural i l'idioma, que dona lloc a certa sensació d'inestabilitat, però la connexió social té a veure amb el capital social, els vincles i les col·laboracions, i els marcadors de la integració amb freqüència són l'habitatge, la feina, l'educació i la salut. I si ens veiem, ens mirem el sistema de justícia criminal, intentem veure l'èxit que ha tingut per aconseguir aquest tipus d'integració per a delinqüents, llavors amb això tindrem un càlcul diferent, interessant, no només de reincidència o de reingrés a la presó, sinó d'integració, de com va el model pel que fa a la nostra pràctica de justícia. Així, per acabar, la darrera diapositiva. Actualment penso que si tinguéssim una integració més neta i més clara, una cosa diferenciada de l'assimilació i de la resocialització, podríem anar més enllà de la preocupació, amb la reincidència, fins i tot amb la desistència, perquè només és un procés. Així que hem de pensar molt en l'objectiu o la destinació. Penso que si ho fem amb èxit, podem tenir una forma més positiva de pràctica de justícia criminal que examini, articuli i avanci en l'aspecte social que ha de promoure la justícia social, perquè la justícia ha d'establir i mantenir solidaritat a les comunitats. Ens ha de permetre viure junts en pau, perquè és la finalitat de la justícia, no reduir el delicte. Les dues idees estan vinculades, però amb freqüència ens oblidem que l'objectiu final és una coexistència pacífica a la societat i hem de reconstruir la idea de què és la pràctica basada en l'evidència entorn a una sèrie diferent d'objectius i una sèrie més positiva d'aspiracions. Gràcies per escoltar-me. Vamos a tener unos breves momentos de si hay algunas cuestiones por parte del público y luego vamos a pasar a la siguiente conferencia. Si hay alguien que quiera intervenir. Are there any questions? So I begin to make a question. So there were different topics. Bé, hi ha hagut diferents temes, força interessants. Probablement aquí, bé, aquí a Espanya i Catalunya, les diferències entre el desistiment i rehabilitació no són tan evidents, no són tan clares, perquè el model de rehabilitació aquí va sortir més tard i no ha estat tan dominant, i algunes de les crítiques o aspectes crítics s'han corregit. Per exemple, el tractament compulsiu. Crec que el paper de les víctimes aquí és molt important, perquè no només és una rehabilitació personal, sinó una rehabilitació de vincles socials. Jo pensava en casos en què la víctima i el delinqüent comparteixen el mateix cercle comunitari. Bé, estan implicats en el mateix cercle o entorn social. I pot ser una bona oportunitat per solucionar aquests problemes. I una pregunta específica. Hi ha programes dissenyats, implementats i avaluats basats en el paradigma de desistència en el seu país? No, com he dit al principi, no hi ha una manera simple de traduir el desistiment en un programa simple. El més que m'hi ha costat és escriure un procés de supervisió
informat per recerca de desistiment, i el mode en què ho he fet ha estat articular l'estat de la supervisió i proposar una sèrie de preguntes que estan relacionades amb els processos de desistiment i la teoria de desistiment, i són qüestions que el professional i la persona sota supervisió haurien d'examinar i analitzar conjuntament per desenvolupar una proposta, un paquet o un pla que encaixi amb el seu viatge de desistiment. La dificultat és que si prenem el problema de la individualització seriosament i la dimensió del desistiment seriosament, és molt difícil escriure un programa que pugui satisfer les necessitats de tots. Probablement sigui impossible. I crec que també la tendència és que els programes se centrin sobretot en el desenvolupament de capacitats i habilitats. I crec que és una funció molt vàlida i útil pels programes. Jo dono suport als programes, no hi tinc objeccions, ni vull argumentar que hauríem de prescindir dels programes, però bé, potser Catalunya ja faci això millor, però crec que hem de veure un programa de creació de capacitat que desenvolupi habilitats com només un component d'un procés de rehabilitació, que almenys té un respecte igualitari per a la dimensió social de la rehabilitació, i aquesta és la dimensió que el món angloparlant doncs ha ignorat. Crec que les jurisdiccions continentals europees, almenys en teoria, doncs comprenen la idea de rehabilitació social millor que les jurisdiccions de parla anglesa, però no sé què vol dir això, per com ho hem de fer, si hi hauria gent que estaria més ben situada per a jutjar-ho. Hola, bon dia. M'agradaria preguntar al doctor Fergus des de quina vessant, des de quina forma n'hi hauria d'aquelles persones, aquells col·lectius que estan instal·lats dintre de lo que és una manera de fer delinqüència, de viure la delinqüència, de reforçar la delinqüència, diguéssim. O sigui, que són grups que tots coneixem i que estan instal·lats dintre d'aquesta dinàmica. Com podríem fer perquè aquest individu poguéssim extreure'l d'aquest cercle viciós, diguéssim, en el que està instal·lat? Quina manera es podria practicar, ficar en marxa, no? Implementar perquè es trenqués aquesta vinculació. O sigui, que no fos des del punt de vista individual, sinó que fos des del punt de vista col·lectiu. Gràcies. Sí, perdó per si ho he entès bé i explicar-li. En els casos de persones que estan en organitzacions... Sí, són grups que tots coneixem. Que... És que no he entès a quins grups ho referia. Sí, grups diguéssim... grups delinqüencials que reforcen, diguéssim, d'alguna manera el fet de que reincideixis una altra vegada en el delicte. O sigui, que te reforcen, el propi grup reforça el fet de que tu siguis un delinqüent. És diguéssim, un mèrit fer un acte delictiu. So, how to manage these cases where the offenders are in a group, in a subculture, in a gang, where the group reinforce the motivations to reoffending, the group dynamic. Obviously this is a very big... Òbviament és un problema molt gran, especialment vinculat a l'edat i el desenvolupament. Un grup de delinqüents doncs té una data de caducitat normalment, i pot ser molt difícil treure algú d'un grup aviat, a menys que hi hagi algun altre desencadenant.
una altra relació més important, com exemple que he donat d'una nòvia, però l'estudi de la Beth és molt interessant en aquest sentit perquè és un estudi d'un grup. I el que ha vist és que encara que hi ha diferents taxes de persones que segueixen delinquint i de les que desisteixen segueixen en un grup d'amistat i fins i tot aquells que segueixen delinquint doncs donen suport al procés de desistiment dels seus amics. Així que la dinàmica interna del grup delinqüent pot ser molt complicada. Hi ha un altre estudi també a Canadà d'un col·lega, Dennis Brackham, que té resultats similars. De vegades, fins i tot en grups delinqüents o bandes criminals, quan un membre té un motiu per a canviar, que els altres membres comprenen i aprecien, encara que continuïn delinquint, poden donar suport al procés de canvi. Jo no vull parlar d'aquí, de Catalunya, perquè no conec els grups en el context de Catalunya i s'hauria de comprendre realment la naturalesa de la dinàmica en els grups i de les persones, de les relacions de les persones amb els grups per saber com intervenir millor. Jo sóc la Solange Coldeiro i mira, jo volia saber l'opinió del doctor. Jo estic fent recerca en metodologia neuro, bio, psico, fisio, sociocultural, de metodologies per a prevenció, provenció i cura, o sigui, tentar arreglar el que ja està. A mi me gustaría saber la su opinión. Yeah. I don't even know if I have an opinion. Tinc una opinió perquè els meus antecedents disciplinaris són diferents al meu d'on procedeixo. Si he entès bé, la traducció era neurobiopsicosocial, bé, neurolingüística. Aquest tipus de coses estan més enllà de la meva competència. Però la cosa, o què diria, és que, bé, conec una mica pel meu contacte amb psicòlegs forenses en programes de rehabilitació a Escòcia, i crec que queda clar que hi ha influències de desenvolupament precoces que poden tenir un efecte profund sobre les capacitats de les persones per actuar de certa manera. Hi ha inhibicions, hi ha mecanismes d'autocontrol i de liberació i presa de decisions. Per tant, no tinc dificultats per acceptar que hi ha doncs, factors físics, psicològics, etc., per a seguir delinquint. I crec que té sentit utilitzar l'evidència a medida que es desenvolupa sobre l'adquisició d'aquestes dificultats per desenvolupar metodologies de tractament que se centrin en aquests factors predisponents específics. Però com a sociòleg també he de dir que probablement hi ha moltes persones, bé, doncs, a comitès, en posicions altes del govern, que tenen predisposicions similars, però pel seu entorn social i oportunitats de desenvolupament, doncs, han arribat a diferents opcions en les seves carreres i conductes. I bé, podríem dir que els financers i els banquers ens han portat a moltes dificultats per a dèficits cognitius similars, de què parlem en les poblacions delinqüents. Això, així que és important reconèixer la interacció entre el físic, psicològic, fisiològic i el social pel que fa en aquest tema, com l'enfoquem. Bé, doncs moltes gràcies, Fergus. I el professor Morán està dispuesto a entrar en escena. Y el profesor Fergus estará por aquí, nos acompañará hasta la pausa por si alguien tuviera alguna necesidad particular de hacer alguna pregunta después. Thank you very much.